Benvingut avui amb una sortida extraescolar a veure una exposició de l'Enric Llevat, que és una exposició de tinta xinesa, perquè nosaltres des del currículum, dins de la matèria de tècniques graficoplàstiques, d'expressió graficoplàstica, treballem les tècniques tradicionals i una de les tècniques tradicionals és la tinta xinesa i ens venia superbé poder des de primera mà parlar amb un artista que treballa amb la tinta xinesa, veure el procés de treball, veure com ell manipula aquesta eina, aquest estri, i nosaltres, després d'explicar-ho a classe, hem pogut veure que hi ha artistes que treballen amb aquesta tècnica i puc experimentar des de primer pla la feina. El fet de treballar amb alumnes d'aquesta edat i que ja estan més interessats amb l'art i amb les tècniques pictòriques és més interessant de com veuen ells la meva tècnica, com veuen la meva forma de treballar, les obres i plantejar també, per una part, si ho poden aplicar ells al seu treball o com veuen el resultat amb la tinta i que els hi aporta també aquesta tècnica, ¿no? Aporta mucho poder preguntar en persona y que te lo puedan explicar, y más cuando es algo abstracto. Puedes hablar con el artista, puedes preguntarle, puedes que te resuelva dudas, cómo lo trabaja, la temática que tiene, porque hay veces que no se entiende. Sales un poco de lo que son los libros, de lo que está estipulado y abres un poco la visión también y ves lo que tienes cercano. D'alguna forma veuen que les obres en el museu surten d'un lloc i surten d'un procés de treball, que no ens pensem que potser les obres no estan fetes més manualment, no? I el tipus d'obra que faig jo, que és molt pictòrica, molt manual, no? En aquest sentit, fa que ho vegin també, que vegin com treballa un artista, i crec que és molt interessant també. La part teòrica que puguem complementar amb aquesta part del museu ens és superinteressant, no? Perquè ells veuen com un edifici que no és un edifici aïllat, fred, sinó que és un edifici viu, un edifici en el que es pot entrar, un edifici en què es pot experimentar, es pot parlar amb l'artista i ens complementa superbé el currículum.